Aquí ens arriba el primer tren de la tarda que arribarà a la Cerdanya i aquí a l'estació de Planoles, increïblement, i repeteixo, increïblement, ens ha arribat a l'hora. És quasi d'orgasme, això. I diria que està un minut abans de l'hora. Crec que serà motiu de celebració el fet de que hagi arribat abans d'hora. Sí, sí. Està esperant que sigui l'hora per sortir. Increïble, senyors. Amb la quantitat de retards que porten al voltant de 12-15 minuts, aquest, senyores i senyors, ens arriba abans d'hora. S'ha d'esperar, perquè no hi ha creuament a aquesta hora, s'ha d'esperar a que sigui la seva hora per sortir. Increïble. Llavors algú ja m'explicarà com pot ser que es pugui arribar tard. Hi ha altres, maquinistes, ja comencen a saludar. Saludarem també nosaltres. Una bona salutació del maquinista. Tenim la 124 neta i la 108 que ens pugen cap a la Cerdanya. I a la seva hora. Increïble. Increïble, senyors. I això és tot des de la boca nord de l'estació de Planoles. Adéu-siau.